la segona sessió del judici pel projecte Castor van declarar diversos responsables i tècnics de l'Observatori de l'Ebre, l'organisme que va advertir en primera instància de la perillositat de les injeccions de gas al Castor. La responsable de la monitorització en el moment de la crisi sísmica de 2013, Estefania Blanc, ha explicat que van avisar l'empresa el dia 10 de setembre pel creixement no habitual dels moviments. Només el dia 12, quan l'empresa va tornar a injectar 8 milions de metres cúbics diaris al magatzem, se'n van produir 47. A preguntes de la defensa i també davant els mitjans de comunicació, Blanc ha admès que en el moment de reduir el cabal de les injeccions es va reduir la freqüència i la magnitud dels sismes. Bueno, nosaltres simplement el que vam fer va ser reunir-nos a l'observatori i veure que els terratrèmols anaven cada vegada anaven augmentat de freqüència i magnitud i vam decidir aconsellar o suggerir a l'empresa que de tindre la injecció o bé reduir els caudals a caudals anteriors que no havien provocat terratrèmols. Llavors nosaltres simplement vam enviar aquest correu electrònic i després vam rebre una trucada telefònica dient-nos el que havien decidit i ja està, que se seguia amb la injecció dins de lo previst. O sigui, que no aturaven i que seguien... Seguien tal com havien previst, que en un dia havien de disminuir ja caudals. En aquell moment, el dia 13 que nosaltres vam avisar, ens van comentar que tenien previst i a partir del 15 disminuir caudals per a començar a aturar la injecció. Nosaltres ja no sabem res més perquè no desconeixíem els caudals que s'injectaven, i sí que vam rebre trucada de nou el dia 17 informant-nos de que ja s'havia aturat la injecció. I a partir d'aquí sí que notem que els terratrèmols anaven disminuint en la seva freqüència, vull dir que n'hi havia cada vegada menys. També va declarar l'exdirector general de Política Energètica i Mines del Ministeri d'Indústria entre els anys 2012 i 2014, Jaime Suárez, qui va refermar que el govern espanyol va decidir mantenir el tancament de les instal·lacions del projecte Castor per evitar la represa dels terratrèmols a la zona. L'afirmació qüestiona l'estratègia de la defensa de presentar Castor com un projecte tècnicament modèlic i de minimitzar l'onada sísmica.